Bona vespre, companyes i companys. A veure, vaig intentar ser breu i disculpeu-me primer per utilitzar este canal d'àudio, però vaig una mica de bòlit estos dies, com la majoria de nosaltres, i necessite soltar-ho així com m'arriba, com em ve. Anem a veure. Avui és un dia difícil, com tots els dies que estem fent vaga, però avui és un dia difícil perquè tots i totes hem vist que hi ha gent que ha fluixejat una mica l'assistència o la no assistència al treball, m'enteneu? Això és de preveure en tots els moviments, en totes les vagues indefinides. Si pregunteu per ahí, si us informeu una mica, això és normal, sempre hi ha pujades i hi ha baixades. El que hem de tenir clar és que ara no mos podem baixar del carro. Mireu, jo ara intentaré ser breu perquè és complicat, perquè me vull el cap en este moment, val? Però bueno, ho intentaré. No sabeu la de gent. Avui, per exemple, que hem anat a Elx en bicicletes i hem fet la marxa ciclista aquella, no sabeu la de gent que mos aplaudia per els carrers. Vull dir, ara mateix som un exemple per a la societat. No podem deixar caure aquest exemple. I menys per molles. Com si esteu seguint les negociacions, ens estan oferint molles, a més en xantatge, perquè per a ells és molt important el tema econòmic. Se veu, mos ofereixen 200 cochinos euros quan en realitat mos han de pagar, mos deuen quasi 500 euros. Però és que, a més, no ofereixen ni la revisió de la clàusula de l'IPC, amb la qual cosa l'any que ve torna a pujar l'IPC i a l'altre torna a pujar l'IPC i els 200 euros ja te has menjat. A més, si no acceptem, se alcen de la negociació. Pues collons que se alcen i demà vaga una altra vegada. Perquè l'únic llenguatge que entén esta gent és eixe. Mos han tingut una setmana de vaga indefinida per sentar-se a negociar en sèrio. I ara que estan negociant en sèrio, nosaltres no podem deixar a la gent en el cul a l'aire. I ja està. Jo sé que molta gent té problemes econòmics, inclús alguns ja comencem a tenir fatiga mental i cansanci mental, que és totalment normal. Però crec que som un col·lectiu, els dels mestres, que si mos diferenciem més alt en altres col·lectius és que som creatius a tope. Anem a inventar maneres de recuperar diners. No és tan difícil estalviar. Tenim alguns mesos perquè vinguen les retallades famoses de les dies que hem fet de vaga. Pues en aquests mesos posem una vidrioleta en els centres, per favor, per a que els companys i